Benvinguts i benvingudes a Frame a Frame, el teu podcast de cinema de confiança. I ara venim amb un... Quin capítol és aquest? El sisè! Sí. Un aplaudiment perquè és el sisè capítol i aquí aguantem encara, que estem aquí aguantant, T'imagines que és el 7 i estem aquí? I estem aquí, sisè! El teu podcast de cinema de confiança, on xerrem cada setmana d'una estrena popular del cine perquè quan miris la cartellera te les puguis tirar de cinèfil o puguis anar a estalviar-te a veure segons quines merdes. Quines merdes? Carles. Quina creus que la gent s'ha estalviat? Mirant aquest podcast, jo crec que s'ha estalviat... Pues, Joker s'ha estalviat. 2, sí. Joker 2 se la podria haver estalviat. La substància, si no t'agrada molt la sang, molt de sang. te la pots estalviar mirant aquest podcast. L'habitació d'al lado, Sí, pues, si no et ve de gust anar-te a sí. dormir al cine, mirant-nos t'ho estalvies. I 10 pavetes també que t'estalvies, ojo, I alguna del 2014. I alguna del 2014. Torrente, bueno, sí. Podeu escoltar les nostres recomanacions i també les que no heu d'anar a veure. Avui estic un altre cop, i no em deixaré de presentar-vos, amb els meus dos col·laboradors preferits, crítics de cinema, Pau Belpuig. Moltes gràcies. Com estàs, Pau? Com molt estàs? Bé, Molt bé. Aquí estem. I en Carles. Jo, el Carles. Ja està. Únicament Carles? Carles. Segur? És en Carles. Martínez? És Carles el meu Muñoz. nickname. Quin és el teu Carles. tercer cognom, així, perquè la gent no ho sàpiga? Tenim milers d'espectadors. Tu creus que diré... Tu creus que has de dir el teu... Tu creus que diré castellà? Castellà. Com la signatura? Uf, molt bé. Com la signatura. Molt bé. Però estem... Què dius? Estem sols. Avui estem molt sols. És que aquí molts Perquè convidats, un, però... dos, 3. I aquí? I aquí? Falta gent. Però no estem sols! Qui tenim aquí darrere, tio? ¿Qué pasa, chavales? El Miquel Morà! El puto Miquel Morà! El nostre tècnic que està actiu... Millor Nacho, tècnic Nacho. del món. Nacho. Conéctate, Nacho. A partir d'ara intentarem que des del tècnic hi Home, hagi el també tec- com certa interactivitat i que quan hagi de dir alguna cosa, que apareix Quan una persona tens un tècnic que sap que moltíssim, controla de cine més que qualsevol persona en l'escac, pues hem de Exacte. recurrir a ell, no?, per tirar algunes Hem opinions. d'aprofitar, Exacte. sí. De què parlarem avui? Què parlem d'avui? Avui parlem... en teoria tocava una altra pel·lícula, si seguíssim Home, el si ritme seguim l'estrena natural. de setmana, quina seria la d'aquesta setmana? Seria Marco. Pel·lícula si us espanyola. sona, és una Marco! pel·lícula espanyola. Bueno, Bona va ser votació. una pel·li de Marco. Sí, Marco. Bueno, Bé, Marco té un sindicalista que amaga la seva identitat, és espanyola, aneu-la a veure si apoyeu al cine a casa i res, però en lloc de parlar de Marco, de la pel·lícula que hem anat a veure, que també és superrecent, és de fa 2 setmanes, És la que no vam poder veure la setmana anterior, que ja ho vam dir, que si no t'has escoltat el capítol 5, el 5, perquè aquest és el 6. em cago en teu puta... No, t'imagines. Però ho vam dir que no vam poder anar a veure aquella... En hora. A Nora. sí. A Nora parlaríem... Que era la pel·lícula, si tirem enrere, de què era? De què anava? D'una prostituta a Brooklyn. Era això. Ah, La premissa que vam donar era aquesta. Jo que vaig al cine sense saber de què van les pel·lícules, anava amb aquesta informació, Una prostituta cap ni a una més, Brooklyn. ni el gènere ni res. Vale. I, de fet, el gènere és molt interessant aquesta pel·lícula, ja que no és exactament tot el que sembla des d'un principi, ja que al principi, Carles, què sembla aquesta A pel·lícula? veure, és una pel·lícula que, com a premissa, és molt trista i molt dramàtica, Vale. perquè no deixa de ser la història d'una prostituta A Brooklyn? a Brooklyn. A Brooklyn? Exacte. Sí. I, bueno, al final, comença com que és una stripper i que coneix a un multimilionari rus superjove, li demana que es casi amb ella, i aquesta és com la premissa. Breaking... Ai, no, que estic dient Breaking. Breaking Bad, sí. Breaking Bad. Breaking Bad era d'un professor de química que de cop... Happy Feet. Cabrón, el Richard Gere, tio. Pretty Woman. Pretty Woman. Per què m'ha sortit Breaking, a mi? Breaking Bad. Pues no té res a veure amb Pretty No té Woman. res a veure, però No. bueno. Però de cop, la pel·li hi ha un moment que bueno, ens estem avançant, però canvia el to i de cop hi ha com una hora de pel·li que és com tot gags. Sí, Còmics. és humor incòmode d'aquest, que no saps molt bé què està succeint, però com que t'han canviat radicalment, i tu al principi penses, és una mica, però l'escena on canvia s'allarga molt i dius, vale, ara acaba de canviar tota la tònica de la pel·li. I mira que és una pel·li llarga, perquè dura 2 hores i mitja, quasi. No, i el drama és un dramón, perquè, diguem, agafa una situació que no és normal d'una situació de peu, però sí que és una que pot succeir molt, No? no? Potser a Brooklyn De què? és més normal. Clar, per això dic, clar, aquí no. Però, o sí, O sí, no ho sabem. sabem, no som d'aquest We don't món. know. No, jo no. El Pau no freqüenta aquests No bars. freqüenta. Igual No passa, freqüenta però aquests bars, en Pau. sense No, fer de Brooklyn, clar. Jo no ho sé. Però diguem-ne No ho que saps. és... No, però sí, a veure, diguem que és una situació molt dura, però que a la vegada
en el moment en el que succeeix dius què faig, em ric, no em ric, i tira per aquí, tira per aquest sentiment. I és que això... Tampoc volem espatllar la pel·lícula, la veritat, No, no. perquè és Ja, bastant bueno, xula. aquí ja diem que no volem fer spoilers, perquè al final ho comentem perquè la gent vagi al cine. Llavors hem explicat una mica la premissa de la pel·lícula, pel que entenc, això, una prostituta de Brooklyn, que amb un home ric, i que heu mencionat molt dels gags, no? Que és una bona manera narrativament d'explicar una història, sí, perquè no? hi Que ha no un us moment esperàveu, que dius, bueno, per on tirarà la pel·li? Perquè sí que hi ha un punt que dius, vale, i ara què? I de cop passa això i la fa com més amena per el tema que tracta, en el fons. És com molt fotut, però la fa com encara més trista al final. Si M'heu dit que és un drama, és considerat drama. Al final és un És drama. un drama. Però et rius amb la pel·lícula, entenc? Sí, sí, Però hi sí, ha molts rius moments que bastant. tu passes bastant Però bé. és un humor que no és comèdia com tal, és una És comèdia... com més de situacions, de gags, de... Clar. uns personatges s'estan barallant i el russo, perquè parla com amb l'accent russo, queda graciós, i després el que va a continuació és graciós. És com molt així. És, diguem-ne, que tu estàs tan en la merda que és com que et queda. I llavors explota aquest recurs. I està molt bé. Poseu-li una nota a la pel·lícula, sisplau, pels nostres Jo li vaig oients. posar 5 estrelles sobre 5. Tu li has posat És un una 10. nota altíssima. A mi em va és un encantar 10 la de pel·li. 10. I recordem que Carles en altres capítols ja ha posat 3 Sí. dosos... Sí, exacte. Una bajanada. No m'encasillin com a hater. No, Bueno, però és que de veritat m'agrada molt. Vol dir que t'ha agradat molt. I és d'un director que m'agrada, és Sean Baker, que fa pel·lícules així com molt realistes, molt de personatges molt en la merda, en situacions molt dures, molt precàries. I havia vist pel·lis seves i ja m'agradaven, però clar, no m'esperava que fes una pel·li així. Va guanyar Cannes, o sigui, no és una pel·li que ha sortit de la nada, va guanyar Festival de Cannes. Però sí, em va sorprendre. No m'esperava això, la veritat. Digue'm també, li has posat un 10 i digue'm el teu punt més fort de la pel·lícula. Jo crec que el punt més fort, a part de que està molt ben... La mescla... Podria haver quedat molt malament, lo de ficar-li humor a una història així, però crec que està com molt ben portada perquè és una de les pel·lis més divertides de l'any, però a la vegada és potser la pel·li més trista en trasfons de l'any. Té un final que la veritat és que fa bastanta pena. Deixa tocat. Sí, Pues Pau, digues tu la nota. Jo en la meva nota, jo vaig sortir i vaig posar un 8, sòlid, molt bona. Em va divertir, sí, igual se'm va fer un pèl llarga, però val la pena, és molt obra. Llavors, sí. Es va fer llarga perquè és una pel·li llarga, o sigui, no... Sí, per això. Estem acostumats avui en dia que no veurà res que no sigui menys de 2 hores. Però sí, i el punt més fort és, bueno, per no dir exactament el mateix del Carles, és pensar que el propi drama és molt drama, és molt fotut, però realment no el porten absolutament per allà. Llavors, a mi m'agrada molt aquest fet de... Al final, tu com narres una història, sigui per molt dramàtica, la pots explicar superdivertida, però que no deixi de ser dramàtica. Llavors, estàs veient alguna cosa amb el que et rius, però a la vegada et sents malament. Ok, entenc. Podríem dir que possiblement pot ser una nominació a l'Oscar, aquesta pel·lícula? Guanyadora. Guanyadora, Ara mateix, avui estem gravant a mitjans de novembre. Estem a novembre. Jo crec que... A veure, poden passar moltes coses. Els Oscars són al març. Aquests mesos venen molt forts, Ara, si vols, comentem les pel·lícules. Clar que sí. Però jo penso que a dia d'avui pot ser la guanyadora de l'Oscar. Seria el següent cop des de Paràsitos que la guanyadora de Cannes repeteix guanyant a l'Oscar. Crec. Tu tens molt clar? I tu, Pau? Jo, bueno, sí, pot ser, no? La veritat és que... Pues enllacem aquí, no? Volíem també parlar, clar, que no ho hem dit, que avui volem parlar de... Encara que estiguem al novembre, anem a parlar ja de les possibles nominades a l'Oscar que creiem que poden haver-hi en aquesta gala al març, has dit que es fa. Març o abril, sempre es fan aquestes èpoques. Ha passat ja més de mig any I algunes de les que s'han estrenat ja possiblement jo considero que ja estan bastant clares. Sí, o sigui, tenim unes quantes ja que en Autant, en Renou s'ha parlat tant d'aquestes pel·lícules que, sens dubte, mínim estaran nominades, no? Parlem d'això. I ja només amb premiacions que tenen com a Nora a Cannes, doncs ja et dona aquesta seguretat. Aleshores, si vols, començo jo comentant alguna. Anem fent una tu i vale. Una que va sortir ja fa molt, però que segueix entrant als pròxims Oscars, és Dune 2. Vale. Aleshores, amb Dune 2... La primera va estar nominada a moltíssims Oscars. Crec que era la que més... Es va portar alguna d'efectes especials, potser sí, crec que va ser la que va guanyar. O fotografia, ja no recordo. Però sí. Però bueno, i la segona també ho va patar fora. I jo he escoltat més parlar, jo que no he vist ni una, ni la 1 ni la 2, a mi em dóna la sensació que he escoltat més parlar de Dune 2 que de 1, de fet. Però bueno, igual és la meva sensació, també et dic. D'aquí, tu has vist Dune per 2?
Jo no l'he vist, però tenim el nostre tècnic, El el nostre qual li puto agrada tècnic l'ha molt. vist. Ara és quan I hem de ara recurrir a ens Miquel ha- Monar. Digue'ns, què opines de Dune 2? Dune 2 és fantàstica, fantàstica. Crec que està molt renyit si és millor la primera o la segona, però jo ho veuria més com un conjunt que funciona com a una pel·lícula tota sola, el que seria molt llarga, com El Senyor de los Anillos. Sí. El Senyor de los Anillos, cada pel·lícula per si mateixa no funciona. En canvi, totes juntes és una gran obra mestra. I Dune 2 és això, una fotografia espectacular d'en Greg Fraser. El protagonista, en Timothy Chalamet, hi ha qui li agrada i qui no. A jo personalment m'agrada. La meva tia diu que fa cara lànguida sempre. L'Antònia Cinèfila diu això? Sí, l'Antònia Cinèfila Antònia diu Cinèfila, això. que anem a mencionar, que estàs Convidada, convidada a aquest podcast. convidadíssima. Que vulguis. Me sona que m'ha dit que no li agradava en Timothy perquè sempre se feia la mateixa cara d'intensito de nin de 19 anys. Vale. I clar, això. Però el càsting és brutal. Surten... La Zendaya i Am Austin, el meme de Dune 2 de... L'Austin Tu Butler. saps quin és, Pau, no? Per qui no sàpiga que és el vídeo aquell de Hey, I'm Zendaya, hey, I'm Chimuri. Però així surt el... Am Austin, com es diu l'actor? Bueno, el que va fer Austin. d'Elvis també, és Austin. Bueno, sí, Però aquest això reparto. És una odissea. Equiparable a Ulisses. Buah, sí, com se les tira, Com se Falta les ha el- tirat, com se les ha tirat. Com la tenia avançadeta. Bueno, però tenim una Quin pel·lícula... fitxatge, aquest, Sí, quin aquest fitxatge nano. tècnic. I de fet el que comenta el Miquel, sí, justament està molt bé perquè és l'adaptació, tant la primera com la segona, del primer llibre de Clar, Dune, clar. Sí, sí, que hi ha són molts més adaptacions de i ja llibres, és més llarg Dune que- està quasi confirmat que ja hi haurà parte 3 adaptant el segon llibre i Jo- seguiran. Sembla que hi haurà una sèrie també sobre... Mira, Home, amb jo vaig l'èxit que està. escoltar, bueno, vaig llegir que algú deia que és veritat que s'està buscant molt des de fa molt de temps tornar a fer aquell Star Wars, Una nova aquella saga d'un Jurassic World, saps? En plan, com Sí. busca... A veure qui tornava a crear una saga així. I Dune és el que més s'està semblant actualment a allò que vivíem antigament amb sagues així, no? Sí, Que hi ha sí que és esperis de veritat. tercera part, que hi ha Perquè sagues de així ciència-ficció, eren un sempre Harry molt- Potter... Però era molt més tirant a infantil últimament, les que hi havia. Juegos del Hambre, Clar, Harry Potter, era algo més com per nens i joves. Això ja és com més d'adults, sense ser Sí, tampoc sí, algú sí. super... Però sí, són històries que S'estava molts bus- personatges, s'estava un món buscant diferent... aquella saga i si segueixen així Sí, sí. a aquest nivell de les dues primeres pel·lícules es pot arribar a aconseguir que una generació jove bueno, més petita recordi aquestes pel·lícules com nosaltres recordem moltes altres com sagues així que es van fer. Pues seguim amb més pel·lícules. Jo crec que serà gran protagonista d'un 2. Quines altres jo et ens porto diríeu? una que surt amb data de 2023, data de producció de 2023 a molts portals de cine com Letterboxd, però és una entra. pel·li que s'ha estrenat aquest any, Vale, entra que en és aquest d'un 2024. director anomenat Greg Cuedar, que Vale. no sé qui és, sincerament. Correcte. És una pel·li que es diu Sing Sing. No sé quina és. És una pel·li d'un home que l'interpreta un actor molt bo que es diu Colman Domingo, Vale. que bàsicament l'encarcelen per un crim que ell no ha comès i troba com el propòsit de la vida un altre cop per al grup d'actuació dins de la presó. Vale. Aquesta és la premissa de la pel·li Vale. i és una pel·li que es va estrenar als Estats Units a l'agost. Aquí a Espanya no sé si encara té data d'estrena, però que ha encantat, ha agradat moltíssim. Al final també és un protagonista afroamericà, llavors això també fa molt perquè bueno, ja és el que diuen dels Oscars, de que ha d'haver com una mica d'inclusió per totes parts i és un dels grans candidats a millor actuació i una de les candidates a millor pel·lícula també. Molt bé. Doncs molt bo, Continua. Què creieu? No, així un Oh, mini... parla. Ui, bo, m'acabo de fotre un hòstia al micro. Què creieu que ha de tenir una pel·lícula per ser nominada? O sigui, per ser a millor pel·lícula. Jo crec que Quines coses ha de tenir? una història que sigui lo suficientment universal en el sentit de que pugui agradar a molts públics, però que a la vegada tingui com certa qualitat. És a dir, hi ha moltes pel·lícules que molts cops es diu de per si és que això no és la típica pel·li dels Oscars. La Substància, per exemple. Sí. No és una pel·li que dius, hòstia, és que jo no veig a senyors de 75 anys votants dels Oscars clar. dient, buah, m'ha encantat. És més per un públic molt més concret. En canvi, una pel·li dels Oscars crec que t'has de sentir o identificat amb la pel·li d'alguna manera que et pugui agradar, com, jo què sé, últimes guanyadores, Paràsitos, per exemple, que va ser com el boom de Paràsitos, que a tothom li agradava, era una pel·li estrangera i també li donava com a l'extra.
Doncs jo crec que alguna així, que sigui com molt universal. I La La Land, no, que no. No, La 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 Land no va guanyar millor pel·lícula. Moonlight és Anem a molt bona, recordar que Moonlight és molt bona. Moonlight és Tira molt molta bona. merda, Moonlight, però... Però, bueno, sí. Miquel, tu què opines que tenir una pel·li per guanyadora dels Oscars? Jo, Moonlight, troc que és un pel·liculon. I, a damunt, és típica història que li encanten els americans d'autosuperació, de trobar-se un mateix, de Si tal. diries que això és un factor important per ser nominat als Oscars. Sí, a La damunt... crítica social Sí, o la... exacte. Algo que ataqui pintura de Hollywood o ataqui en el pensament americà, Sí. però que a la vegada no massa. Vale. Si no te la juguis, que no entraràs Ja, allà. No te la pots clar, jugar no te la massa, no, juguis. no pot ser molt rotja ni molt Vale. comunista. I és això, si el cine de Hollywood clàssic entres amb moltes més facilitats. Clar. El cine europeu ho té molt més xungo. Això és totalment cert. No, sí, sens dubte. Que- Per mi també un factor molt important és que sigui trencadora, que sigui algo que no s'hagi vist abans. Per mi és necessari, això. O sigui... Home, l'originalitat de... Però, A veure, fa uns anys va guanyar Coda, que era una pel·li una mica... Era una merda. No era una merda, però trencadora no era. Semblava... A mi em va agradar, però semblava una pel·li de Disney Channel com amb millors recursos. Bueno, però no, jo ho dic... Vale, clar. Bueno, Jo ho dic, l'opinió- el Perdona, votaria però- jo. no l'opinió volia de tirar Pau. l'argument, perdona. Bueno, seguim amb les pel·lícules. Al final que jo no tinguem. voto. Al final el Pau no està als Oscars. Clar, clar. Cállate, tu no votes. Continuem. Una altra que és molt probable que estigui mínim molt nominada és l'habitació del lado. Va ser... Bueno, sí, la que hem comentat al tercer capítol i, bueno, la pel·li d'Almodóvar, que, bueno, té fins i tot més papeletes d'entrar-hi dins d'aquí perquè, bueno, és considerada estrangera. És pel·lícula amb coproducció espanyola, o sigui, Però- és pel·li espanyola, però no comptaria com a pel·li estrangera perquè és anava en a dir, anglès. Bueno, sí, a Anglaterra, sí. Clar, que sí que aquest any hi ha una que és probable que la nominin, que és estrangera, que és francesa, Vale. que ara parlaré... És una pel·li que es diu Emilia Pérez, Vale. literal. Parla. Emilia Pérez. Emilia Pérez, que a priori és un nom de pel·li que no et crida gens l'atenció. però Àlex a veure, Herrero. Sí, clar. O sigui, jo no Ja, ja. veig dient, ei, anem a veure Emilia Pérez. Emilia Pérez. Però és una pel·li d'una, em sembla que és una abogada Vale. transexual Vale. que és com que de cop un càrtel com que vol que l'ajudi a representar-los o alguna així i a canvi guanyar una pasta o alguna així. I és una pel·li d'un director francès amb actors espanyols i sud-americans perquè l'actriu transexual és de Madrid, Vale. que podria ser, imagina't, nominada a l'Oscar una actriu transexual de seria- Madrid. Això sí que seria Vaig molt, llegir molt alguna trencador. Que deien que podria ser algo molt trencador. Sí. I és una... s'estrena al desembre, aquesta pel·li, però bueno, a veure què tal. És un director francès amb molt de renom, que es diu Jacques Audiard, que va dirigir Un profeta, que és una pel·li molt top. Va guanyar Cannes un any amb una pel·li sobre immigració que es deia The Pan o alguna així. I, no sé, té papeletes també per estar nominada. Aprofitant, ja perquè parlant de tantes pel·lícules dels Oscars també ens dona peu a xerrar diferents temes que jo crec que són interessants. Clar, quan tu m'has dit que anava sobre una abogada transexual, jo és el que t'anava a dir, estava interpretada per algú transexual i m'has dit que sí, que és una actriu espanyola transexual. Espanyola transexual, sí. I aquí jo us preguntava la vostra opinió sobre què opineu la transexualitat dins del cinema o del món del cinema o homes que fan de papers de transexuals. Sí, què opineu sobre aquest tema? Que si és necessari que un personatge transexual sigui actuat per Sí. algú transexual. Per mi no ho és. No, jo no veig aquesta necessitat. De fet, Tant, la o xica, com- la o com xica es- danesa és una sí. pel·li que Clar, la primera que em guanyar- ve al cap si parlem de pel·lis sobre la transexualitat i no era interpretada per un personatge transexual. Al final, la pròpia actuació és en plan fer d'una altra persona. Clar, No té clar, per és què que ja aquí- per definició. Però sí que entenc el punt de vista de dir, ja que en plan hi ha actors transexuals que se'ls doni l'oportunitat, però no té per què ser interpretant un personatge transexual. Al final Clar. podria interpretar el millor amic del protagonista i que... Sí, per mi s'assembla una mica al debat de si una persona negra ha de ser doblada per una altra negra, que per mi, o una persona transexual ha de ser doblada és un per una debat, és a altra. dir, aquí no direm una opinió ferma, Que- és a dir, aquí és el que... Sí, bueno, A no ser que el Miquel... És broma. tinc aquí una opinió. No, jo soc bastant de... comparteix bastant això de que actuar al final és poder sense pell d'una altra persona. Per tant, Ja està. qui sigui que se fiqui en la pell d'aquesta altra persona... sexual pot fer una persona... És a dir, cis, i el que ha dit el Carles, s'ha de
s'ha d'animar a tenir més representació d'aquesta en el cine i que hi hagi més oportunitats per persones de col·lectius minoritzats. Clar, home, aquesta opinió Però- no extreu a la gent transexual del cinema, és a dir, sinó, clar que sí, en plan... Home, no. és Des el de, que des de estem frame a dient. frame, desitgem Des de molta frame. sort a Però l'equip és com, i d'Emília ells Pérez. per ser transexuals Clar. no poden interpretar És una aquesta- persona... Bueno, aquí està... Que no sé sigui. si Això totalment. es començava Clar. a Manora, I estem aquí parlant és que- d'això. Bueno, jo crec que ens va bé aquí recomanar, ja que ens estigui sí. escoltant, un documental que vam veure a principi de carrera tots, Ah, mira. que ens van posar a classe, que es diu The Disclosure, que Ah, està a HBO, i jo crec que és un documental que ens va anar... Bueno, d'aquests moments de la carrera que dius, hòstia, m'ha servit d'algú. Hòstia, te'n recordes l'escena d'Ace Ventura? Que heavy, Sí. Bueno, és un documental, perquè qui no sàpiga de què va, bueno, xerra una mica de com s'ha tractat els transexuals al món del cinema des dels seus inicis i com s'han tractat tant com al final un home disfressat des de la burla i et posen escenes que les hauràs vist des de la teva infància que dius, uau, i surt molta representació d'aquest col·lectiu xerrant sobre el tema i és 100% recomanable perquè és una cosa que jo crec que ningú té present dins del cine, potser no ho penses tant, Sí, no però ets és algo dins del molt col·lectiu. important que s'ha de vigilar molt a l'hora de fer un guió, a l'hora de com tu tractes un personatge, que afecta un col·lectiu molt gran. I al final al cine la gent aprèn veient cine, la gent s'educa veient cine i si tu fas això, així que el recomanem 100%. Això sí que és obligatori. Aquest s'ha de mirar obligatori. Una watchlist aquí de Sí, no? Exacte, de obligatòries frame frame a frame. Bueno, seguim amb les següents Continuarem, bueno, a Nora, que l'hem comentat a Spagans, Clar, bueno, sí. que no sé si l'havíem afegit. Carles però diu que és la guanyadora, ja ho veurem. que- Jo dimarts. ara mateix dic que és la guanyadora. I quan fem a l'especial Oscars després No de... has vist Gladiator 2, encara? Que, per cert, la setmana que ve que toca? Gladiator 2. Gladiator 2. Ho enxufem Amb un aquí. especial Molt bueno, convidat. Sí que tindrem convidat també, a part del nostre tècnic, també estarà el I- nostre amic Hugo, un gran crític. I bueno, Gladiator 2 també hem dit abans que era una de les Sí, possibles és nominades. possible, també. A veure què tal les estarà. primeres crítiques i diuen que és... Bueno, Home, són si bones. té el mateix èxit als Oscars que Gladiator en el seu dia, doncs... Sí, Fliparíem. bueno, l'hem de veure, ho comentem la setmana que ve. A veure què tal, a veure si què us tal. sembla. Apunteu-vos al calendar, Clar. frame a frame. Els diumenges, a partir d'ara, pel matí, perquè els divendres a les 7 de tarda Sí. t'escolta el Tato. Ja ho sabem, això. Després, una que vull comentar és una que es diu Cònclave, Vale. que és una pel·li del director Edward Berger, que qui és Edward Berger? Eduard Berga, Edward Berga, de Berga, com De la Berga. nostra És de Berga? convidada És de- Eva. Berguedà. del Berguedà. Doncs és el director de Sin Novedad en el Frente, que va estar nominada fa un parell d'anys, que és pel·li bèl·lica alemana de Netflix. Doncs aquest any treu Cònclave, que en teoria s'hauria d'haver estrenat a Espanya a finals d'octubre, però la van posposar pel desembre, això és bona senyal, això és que confien en que arribarà lluny en el que és la carrera dels Oscars. Sí. I és una pel·li que, bueno, és un món on el papa de Roma, El papa. el papa, Ai. el papa mor, llavors s'ha d'escollir un nou papa, però Vale. de cop hi ha com una espècie de conspiració dins del Vaticà i la comparen molt amb 12 hombres sin piedad, però amb un context religiós i dins del Vaticano, i té molt bona pinta, la veritat. Molt Molt bé, bé. molt bé. No, estan sortint pel·lícules que també la gent, mireu-vos-les. És a dir, la Sí, gent que no. li agrada fer el seu superet per la gala dels Oscars, jo crec que t'has de mirar 100% aquestes. Efectivament. La següent que a mi m'agradaria comentar és Wicked, Wicked. aquí, Vale. que surt d'aquí poc. em Surt sembla d'aquí que que en poc, dos sí, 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 no, setmanes, no, sí, sí. d'aquí Surt res. d'aquí 2 setmanetes, de John M. Chu. M2, what up? M. John, Chu M. o Chu. M. Chu, de dos? Chu, no, és xinès, o és... Bueno, ara no sé si és no xinès. sabem. No assumim, no assumim. Chu sona més sí. xinès que japonès o un altre lloc asiàtic, no? Seria un musical adaptació del Mago de Oz. Vale. No és exactament la història del Mago de Oz, vindria abans de que arribés la protagonista al món, va de com conviuen les bruixes i en concret d'Elfaba, una bruixa que es fa dolenta, i Glinda, una que és bona. I les dues es fan... Bueno, es veu tota la pel·lícula va de com es coneixen i la relació que tenen i al final és un musical on una s'acaba corrompent. Llavors la bona és Ariana Grande, és un musical. Llavors té bona pinta. Crec que ens va passar a tots, que ho vam comentar, que jo em va sortir el tràiler al cine i jo vaig pensar, vaya mierdón, és a dir, això no ho miraré ni de conya. No, però la primera, perquè em va donar vibes de les típiques pel·lícules que ha anat traient Molt de Disney, live action. Aquesta fantasia. Aquesta. Sí, com les live actions que han fet i em donava aquestes vibes de dir, bueno, quin pal.
però bueno, veient que la gent l'està dient tants bons comentaris i Sí, a les més, actuacions Wicked i tot, és una obra, tinc ganes de veure-la. és una obra, em sembla, de Broadway molt famosa que volien adaptar feia fa molts anys i no sé per què la van anar posposant. I no sé, té bona pinta en el sentit de que no es veu tant amb efectes digitals, sinó que han construït tots els sets en plan pràctics, llavors que és en un quant punt fort a l'hora de tenir almenys una bona sembla que hi ha nominació. com certa direcció d'art important Molt bé. darrere, una producció important, llavors no sé, a veure què tal. A mi no em crida tant l'atenció perquè em fot una mica mandra. No, Però bueno. Molt bé. Jo I, crec que... Carles, et queda I per últim, queda una Digues. que és The Brutalist, que és una pel·li de 4 hores. 4 hores de pel·li. 4 hores de pel·li, em sembla que té No has vist 4 hores de intermissió pel·li? de pel·li. És que són moltes hores, Però les has vist o no? No, perquè no l'han estrenat aquí encara. encara. Vale. És una pel·li que em sembla que es va estrenar a Cannes o a Venècia, ara no me'n recordo. Hi ha peron, clar, quan et vas a fer un maratón de Harry Potter al cine, jo que sé que et feien perones de tal. Clar, em sembla que hi ha una un intermedi allí al mig de la pel·li perquè és que també la gent vol pixar. Oh, normal. I bueno, és la història d'un arquitecte, em sembla que era jueu, que arriba a Amèrica i no sé molt més. Tampoc han explicat molt de què va, però... Ja té un renom de que... Sortia la gent dient que era la millor pel·li que havien vist en anys. En anys. Ja no d'aquest any, sinó en molts anys. Jo voldria comentar tirar-la per si surt. A mi m'agradaria que estigués nominada The Substance, però La substància. molaria. Aquí bueno, hi ha molt de debat de si una pel·lícula així... És a dir, no se li negarà a aquesta pel·lícula la cinematografia, les actuacions, que és molt bona, però bueno, és una mica controversial. El que dèiem abans, quins són com les característiques que has de tenir per estar als Oscars i pel·lis així que potser es passen una mica la línia que potser no estan dins d'aquesta gala, però bueno. I lo graciós que seria Joker, per exemple. Joker, bueno, hi ha uns premis a pitjors pel·lícules, jo crec que aquesta la pot tenir doncs segur. estaria bé perquè la primera nominada a l'Oscar, la segona nominada al Ratge. Sí, això, aquest nom tenia els premis. Doncs molt bé, no? Hem comentat una mica, hem comentat les pel·lícules, clarament no podem entrar secció per secció de millor actor, millor actriu, aquí hem xerrat una mica en general de les pel·lícules. Anem a fer la recomanació de setmana. Així m'agrada com acaba el capítol, és a dir, no cal parleu-me d'una pel·li, sèrie, el que us vingui de gust, mira, aquesta setmana justament m'ha pillat mirant això. Vinga. Doncs, jo sens dubte aquesta setmana recomano Arcane 2, que és la sèrie del League of Legends, del videojoc, l'adaptació. S'ha de dir, mireu la sèrie, és boníssima, no jugueu al joc, perquè és un món molt obscur, però la sèrie és espectacular, de veritat us la recomano a vosaltres també aquí, perquè sonarà videojuegos, tal, però de veritat que hi ha molts personatges amb molts arcs profuns i... On està la sèrie? A Netflix. Vale. I s'estan publicant 3 episodis a la setmana, és la segona temporada, per això tot va absolutament hilat, llavors t'has de veure la primera, però ho valen molt les dues. Carles? Vale, jo m'he estat tornant a mirar episodis d'una sèrie de Comedy Central, que és una sèrie americana que es diu Nathan For You, que és com un fals documental d'un tio super raro que el truquen de negocis per ajudar-los. Llavors, per exemple, el truca un dueño d'una tenda d'alcohol i li diu, pues un método para ayudarte a vender es venderle alcohol a menores pero guardarlo en tu almacén hasta que cumplan los 18. Però això venent-li al menor sense que ho sàpiga. No sé, són coses com molt rocambolesques, com una comèdia super cringe, en realitat, perquè fot molt de cringe, però és molt divertida la sèrie i a Espanya no sé si és gaire coneguda, però a mi m'agrada molt. Em va sortir un dia random a YouTube i està molt guapa la sèrie. Molt bé, jo recomanaré Cites Barcelona, que és una sèrie que és... Hi ha 2 temporades a Amazon Prime. Bàsicament és una sèrie on cada capítol és 2 cites aquí a la ciutat de Barcelona. Llavors és una sèrie que a mi m'està agradant bastant perquè et veus un capítol, t'enganxes, et veus un altre, et veus un altre. Cada capítol canvien d'actors, veus actors de tots tipus, d'espanyols, catalans. Una sèrie que m'agrada molt que junta el bilingüisme, que és algo molt natural que tenim aquí a Catalunya, que parlem tant català com castellà. És molt comú. És molt comú aquí en Catalunya, però que junta això a la sèrie tant actors com catalans i espanyols i van de cites superdivertides, de tot tipus, i és una representació bastant clara per mi de la societat actual, amb tot lo del Tinder, amb tot lo que és buscar marit després d'un divorci, i és molt graciosa, també toca molts punts així forts de la vida, i la recomano al 100%. Hem dit 3 sèries, Hem dit 3 sèries, Miquel. Vols recomanar alguna aquesta setmana? Hem dit 3 sèries.
Perquè parlem molt de pel·lis, jo crec Sí, que tocava bueno, una sèrie. jo aquesta setmana m'he veure Los Increïbles Mira. i La tornes a recomanar sempre. la torno a recomanar perquè és que tant segur com la 2 m'encanten. És Tenim aquí una espontània. Tenim una espontània. Sí, bueno, tenim una espontània per aquí. que alguien la eche, seguridad, por favor. Oli! Clàudia, una recomanació para que... Una recomanació. Haz una recomendación de algo que hayas visto esta semana que te guste, en plan... El bilingüisme, eh? Vaig veure Anora. Ah, no l'has vist? Ja, Del Hem que va fet el el podcast programa. avui Hem fet de el Nora. podcast. Ja, Què et m'ho va ha dit semblar, el Nora? Miquel. Què et va semblar? m'ha agradat perquè no m'ho esperava. O sigui, el tràiler semblava una cosa que era com, buah, una mica drama, però després va ser com comèdia i m'encanta el guardaespaldes. Vaya! Shout out. M'encanta, Shout out. és supermajo. Shout out. Igor. Shout out. Vale, I ja moltíssimes està. gràcies, De res, Clàudia. nois, l'heu de veure. Quin timing, eh? O sigui, timing, ha sigut semblava que brutal. estigués... Doncs acabem per avui el capítol 6 de Frame a Frame. Moltíssimes gràcies a tots els que ens estigueu escoltant. Gràcies, Pau. Gràcies, Carles. Gràcies, Miquel, per el nostre tècnic i crític alhora. Gràcies, Clàudia, per Gràcies, la teva Clàudia, per la aportació. teva superaportació. I ens veiem en el pròxim capítol. Amb què? Amb què? Que ja hem dit ja? Amb què? Gladiator 2. Gladiator 2, amb un convidat molt especial, que és un friqui de collons de cinema, que us encantarà. Que igual ens cancel·len. El nostre, que igual ens cancel·len perquè té opinions molt fortes i No us ho podeu perdre. un petonàs. Cuideu-vos. Adéu. Adéu, framers. Adéu, framers. Qué ganas tengo de comerme un buen peliculón. Venga.